La Verema Solidària és una experiència que vincula el territori, el vi i la responsabilitat social. Si vols apuntar-te, podràs veremar, aprendre els que més en saben, compartir experiències i coneixements, trepitjar territori, viure la vinya en primera persona, tindràs també el teu propi vi i, sobretot, aportaràs el teu gotim de solidaritat. Aquesta és la proposta que la Verema Solidària et fa per ajudar a fer possible un futur millor per a tothom i gaudir d'un dia a la vinya aportant fons per les entitats que lluiten contra la pobresa i l'exclusió social, perquè tots mereixem tenir més oportunitats. El proper mes de setembre vine a passar un dia únic a Vinya. Vine amb la família, amb els amics, amb els companys de feina, amb qui tu vulguis. Podràs veremar i també reservar la teva ampolla del vi solidari que elaborarem. I si vols arrodonir-ho, podràs apuntar-te al tas maridat que farem amb aquest vi la primavera vinent.